dies 9, 10 i 11 de gener, al camp del Pitx Empat l'Ampolla, al Delta de l'Ebre, i organitzat per la Federació Catalana de Pitx Empat, es va donar el tret de sortida a la primera prova del Callaway Series. En total hi van participar 231 jugadors i jugadores i amb una temperatura perfecta per desenvolupar el joc, malgrat que en algun moment el vent va fer acte de presència. Després de la jornada de divendres, hi havia un triple emplat al capdavant de la classificació. El dissabte, el millor va ser en Jordi Serra del Pitx Empat Tenis Mora, que va fer 8 cops sota par, fent birdies en els forats 2, 3, 5, 7, 10, 12, 14 i 18, i par en la resta. El diumenge ja ningú el va poder superar i es va proclamar guanyador del torneig Supersoft. En segona posició i amb 2 cops més van quedar classificats l'Àngel Cañizares del Pitx Empat Callejeros, en Jordi Planes del Pitx Empat Can Rafel, en Manuel Amor del Pitx Empat Badalona i Amador Rodríguez del Pitx Empat Sant Cebrià. Pel que fa a la categoria femenina, les millors van ser la Montserrat Garcia del Pitx Empat Sant Cebrià i la Pilar Montero del Pitx Empat Vallromanes, que van fer el par del camp. Les Callaway Series Ranking EPA 2015 estan conformades per 4 proves que es juguen de gener a març. Es juguen la modalitat EPA, és a dir, en camps d'un recorregut màxim de 1.200 metres i cada forat com a màxim pot fer 90 metres. Pel que fa al nombre de pals, només es poden fer servir 3. La limitació de pals genera que el jugador hagi de ser més creatiu en el joc i fer una bona elecció prèvia de pals en funció del tipus de camp. Els millors jugadors de les Callaway Series Ranking EPA 2015 jugaran una plaça per poder participar al Campionat d'Europa individual que jugarà a l'agost a Holanda. Un altre al·licient és que els millors jugadors de cada categoria tenen opció a guanyar premis en metàl·lic. Tots els jugadors de cada prova participen també en el sorteig de material Callaway per mitjà d'una rifa al final de cada prova i que serà entregat en la darrera competició de la sèrie.